Ahir a la tarda van obrir-se les portes del campament reial d'Olot. A l'entrada els donava la benvinguda al mag, un personatge que ha tornat enguany al campament. Els guies, escollits expressament des de l'Orient, han estat els encarregats de fer un itinerari màgic a tots els nens i nenes que s'acostaven tímids a la plaça. Un recorregut d'aproximadament 20 minuts que ha passat per les diverses carpes dels personatges reials, com ara l'home del temps, la caramelera o el carboner. Mira, jo sóc la caramelera i sóc la que m'encarrego de fer les llaminadures. Faig el carbó dolç, els caramels, les piruletes, totes les coses bones que els nens estan esperant per al Dia de Reis. Però clar, jo tinc un company. Jo sóc el carboner i tots els nens que no es porten bé els hi porto carbó de veritat. Per acabar, tots els nens i nenes han entregat les seves cartes als patges, que alhora les entregaran a ses majestats que arribaran a Olot diumenge, perquè puguin entregar durant aquella mateixa nit tots els regals que els han demanat els més menuts. D'aquests n'hi ha de tots colors, des de joguines... Un Funko de Stranger Things, una sudadera de Stranger Things, un llibre de lectura... Oh, i un patinet i una pista de Hot Wheels. Una tortuga, unes botes... fins alguns que són una mica més difícils d'aconseguir. Demano a mi mateixa ser conscient i lluitar contra el canvi climàtic. Jo aquest any demano pau al món. Jo igual i un rellotge. Visitar el Seguici Reial és emocionant, tant que de vegades et deixa sense paraules. Al final, un recorregut on el temps es para i la il·lusió es reflexa a les cares tant dels més petits com dels que ja no ho som tant.